Andoni Subissarreta és actualment el director esportiu de l'Olympique de Marsella, que ha aconseguit fer arribar l'equip francès a la final de l'Europa League. Subissarreta deixava el Barça el passat gener del 2015, després de la recordada crisi esportiva de Noeta, en la primera temporada de Luis Enrique, un equip que ell va confeccionar, que va guanyar el triplet, però que ell no el va poder gaudir. Me preocupa ell, principalmente él, porque es el lesionado, el enfermo, y que se recupere, y que se recupere con la tranquilidad y con los servicios médicos, con lo que ellos nos digan, y con esa decisión, con eso actuaremos. Les seves paraules sobre Vermaelen van ser sempre una llosa durant els 5 anys que va ser director esportiu del Barça. Va treballar amb Guardiola, Tito Vilanova, Tata Martino i el tècnic asturià. Estamos donde queríamos estar y estamos en la situación y con la plantilla que queríamos tener para volver a competir. El director esportiu Andoni Subissarreta va arribar al club 16 anys després que marxés com a porter. Nascut a Vitoria, Subissarreta va ser el porter del Dream Team i de la primera Copa d'Europa. Va guanyar 4 lligues amb el Barça, 2 Copes del Rei, una Recopa i 2 Supercopes. Va defensar els 3 pals del Camp Nou durant 8 cursos i, de fet, les finals fatídiques de Sevilla i Atenes s'emmarquen en la seva carrera. Zubi va arribar després de la final de Sevilla l'any 86 i va marxar després de la final d'Atenes el 94. Un heroi dels 3 pals. Aquest va ser Subissarreta de Blaugrana, un heroi a la secretaria tècnica amb el fitxatge de Ter Stegen i que s'ha quedat a les portes d'aconseguir la primera Europa League de la història de l'Olímpic de Marsella.